Benvingudes a El Camerino, el programa on les convidades es sotmeten a un duríssim entrenament per tal de sortir glorioses de qualsevol futura entrevista. I avui m'acompanya una experta en entrevistes, que és la Mireia Oriol. Hola, Natàlia Barrientos. Benvinguda, Mireia. Bé, moltíssimes gràcies per venir. Això, primer de tot, mire. Aquest és l'últim programa de la temporada i la veritat és que em fa molt feliç poder-ho compartir amb tu. I a part, és que també estic molt contenta perquè he aconseguit entrevistar a la majoria de les meves amigues i amics. És molt fort. Això sí. Ha passat per aquí. Ha passat tothom. De fet, vaig dir que hi havia el GIM, no? La setmana passada. Sí. Ja els últims cartutxos els he cremat. Ja vull dir com ja està. Això ha anat així. Bé, després, si m'ho permets, em posaré una mica sensiblona i acomiadaré el programa com considero que es mereix. Ara sí, Mireia Oriol, et presento una miqueta per qui no et conegui. Ets actriu de teatre, cinema i televisió i també ets model. T'hem pogut veure sèries catalanes com Les de l'hoquei o Com si fos ahir, a pel·lícules com El Pacto o El Arte de Volver, i properament et veurem protagonitzant la nova aposta de Netflix, la sèrie Alma, un thriller sobrenatural dirigit per Sergio G. Sánchez. Sergio G. Sánchez? Sí. Vale. I protagonitzat per Mireia Oriol, Àlex Villazán, Clàudia Roset, Javi Morgade, Nil Cardoner, entre d'altres. S'estrenarà, de fet, a Netflix el proper 19 d'agost. L'esperes? Està fent llarga perquè quant de temps fa que veu acabar de rodar? Doncs jo crec que ara mateix deu fer un any i mig que vaig acabar. Perquè va ser durant pandèmia, oi? Si no m'equivoco, això... Sí, era pandèmia. Sí, era pandèmia. Que tu estaves allà a Astúries i estàvem aquí tots de... I com estàs vivint aquests moments previs? Perquè, vull dir, ja arriba un moment que suposo que tanta expectativa, tanta espera, no? O sea, és que jo vull que surti ja. Sí, tu ja vols treure és com, això, com aquesta... prou, saps? Ja està bé, Perquè és com darrere d'aquesta sèrie, com, sí, un any i mig. Un any i mig, eh? Un any i mig d'espera. Bé, doncs, remenant la teva Wikipedia, vale, Mireia, t'he de dir que he trobat, bueno, a part de com certes similituds, que m'han fet força risa, perquè hi ha algun al teu perfil, no?, de thriller, no?, de repente, o sigui... Ja... Yeah. Hi ha una cosa, bueno, que ara en parlarem, no? Però concretament m'ha fet riure un projecte que jo desconeixia, que entenc que és el primer en el que has participat. Ho sento. Si vens aquí, tens una Wikipedia, que per cert, te l'has de revisar aquesta Wikipedia, després et comentaré per què. Vale. Una pel·lícula que es diu ESO, no? Entitat sobrenatural oculta, dirigida per Santiago Lapeira, on tu feies el personatge, segons Wikipedia, de Niña Fantasma. Sí, era una Niña Fantasma. Una Niña Fantasma. Em pots explicar com va anar això? Sí, vull saber com va anar aquest càsting, sobretot. Crec que és el que més m'interessa. Tia, és que aquest, és fatal. Espero no haver estat molt punyetera fent aquesta pregunta. No passa res. I el Santiago em cau superbé, però és que, tia, feia de Nena Fantasma amb brackets. Uau! Dels anys 30. Perquè tu els portaves? Perquè jo portava brackets. Ah, vale. I jo al càsting vaig anar amb brackets. No és perquè te'ls posessin pel persona. Sí, jo vaig anar allà i, a més, era la típica època que els brackets et posaves com gometes de colors. Ai, sí, no me digues. Doncs, pues, clar, jo portava com del Barça, perquè en aquella època era molt fan del Barça. Ostres, llavors anava com... No, molt fort. Rosa la paròdia, aleshores, no? Era molt heavy. I, a més, quan jo vaig fer el càsting, jo anava amb els brackets. I em van dir, somrie. I jo, és que llevo brackets. I em van dir, ah, bueno, no passa nada. En plan... Serà un plus per al personatge. Claro. Li da personalitat. Clar, després, quan estàvem allà, la Dar va dir, bueno, és que... És una mica raro, no? És raro, als anys 30, que porti brackets, un fantasma. Ostres, Mireia. O sigui, està com molt raro això. I estic tota la pel·li així, amb la boca tancada. Ostres, però i recordes qui et van fer en aquest càsting? Vull dir, com... Fer cares de por, tia. Fer cares de por. Sí. Però hi ha algo en tu que se't dona bé, entenc, no, això? Perquè, o sigui, és que repassant el teu CV, o sigui, és que tot... O sigui, hi ha certa cosa de... Para, em sembla raro, perquè tu... Bueno, jo et considero una persona com força lluminosa, no? Vull dir que... Sí, no ho sé, tia, jo crec que em faig por, no sé. Quina és l'anècdota que recordis com on has passat més por? Perquè en deus tenir unes quantes... Jo, com a persona absolutament poruga, que saps que sóc, ho passaria malament els 24 hores de rodatge, o sigui, com... Pues, tia, jo diria que una època que, quan estava rodant El Pacto, que estava vivint aquí sola... Sí, no sé si t'ho vaig explicar, també, aquesta història, però estava vivint aquí a no sé si Sepúlveda, en un pis que estava sola, i jo m'acabava de mudar literalment a Barcelona. Vale. I vaig començar a rodar, i clar, cada nit era com, bueno, miedo, clar. Molta por. I recordo un dia tornar a les 3 del matí, i clar, a mi m'havia llogat la casa una noia que no hi era mai a casa. I em va dir, tu viuràs sola. I va ser com, vale, però... Perfecte. Doncs arribo un dia i em trobo totes les llums obertes. Ai. I jo entro i faig com... Hola. Hola. I faig hola. I una veu d'home em respon, hola. No, para. Perquè te l'havia llogat una dona, a més a més. Vull dir, com no... No caçava res. I jo com... Hola. I fa... Hola. Ai, no, vale, i jo com... Ua. I a mi, tia... On està la càmera? O sigui, jo marxaria del rodatge. I a més, tia, jo soc supercagada, a més penso com...
hòstia, pues, pira't d'aquí, no? Sí, sí, no, sí, pues sí. A mi se'm va ocórrer anar a la cuina i pillar un ganivet. Que dius, ai, Mireia, aquestes coses que només tu faries. En plan, sí, sí, dius, sí, per sí. Què? Què faràs amb això? Re, clarament res. No, però bueno, ja hi ha una seguretat, sí. No? Que sea de... I de cop i volta em surt un tio amb calçotets al mig del, no del passadís. Creer. I em diu... Que no te asustes, ¿eh? No, no te asustes. No, ¿cómo quieres que me asuste? Que está aquí... No diré nombres. Está aquí... La compañía que te había... Que lo ha dejado con el novio y me ha llamado para follar. Y yo... Perdón. Pero, o sea, este plot twist no l'he vist a venir, t'he de dir. O sigui, com, això, tia? No, tia. O sigui, com potser si el hola, sí que em sona. Sí. Vale? Però el... Sí, és terrorífic. O sigui, me parece. Ja, per l'amor de Déu. Ostres, aquestes de les cares... Sí, però això no és en rodatge, diguéssim, no, saps? No. En rodatge entenc que no passes por, no com a tal. O sigui, a veure, en algun moment... Sí, com fosquet... Sí, alguna vegada hi ha algun sustito, però és que a mi em fa bàsicament riure, no? Perquè és que al final... Sí, tia, és que imagina't com amb tot el maquillatge... Sí, que ja tens una càmera davant, vull dir que això ja li treu com tota la... Sí, o per exemple, quan has de fer crits, fent veure que t'has espantat, saps? Jo he de demanar que m'espanti. És que jo crec que els faria de veritat, eh? Clar, sí, com... ho has de demanar, tia, perquè sí, si no fas uns crits que sembla que és una broma. Clar, aquesta xica, què li passa? O sea, clar. Bueno, doncs, Mireia, ara sí, després de repassar una miqueta el teu historial i de desitjar-te moltíssima sort per l'estrena d'Alma, tenim moltes ganes de que acabi també ja aquesta espera i poder-la veure, hem de començar amb el que hem vingut a fer aquí, que és la ruleta del Camerino. Vale, t'explico una miqueta com funciona, vale? Podràs fer fins a 4 de les proves de la ruleta per aconseguir 3 punts per prova, vale? Com a molt. I bueno, ja veuràs que els criteris me'ls vaig inventar sí, jo ja i com estem. Pues eso, com estem de últim programa, jo crec que seré ben bona. Vale, dit això, Mireia, pots fer girar la ruleta. Vinga. Ostres, comencem bé. Que me meo viva. Vale, no, però no pateixis perquè aquesta pregunta, vale, és reformulada, vale? És versió al Camerino, vale? Que no són tan fortes com les que fan a la resistència, que al meu parer poden ser fins i tot una mica desagradables, vale? Llavors, les preguntes que fem aquí, vale, són: quin és el màxim de temps que has estat sense mantenir relacions sexuals, vale? Vale. En X momento de tu vida, que no preguntarem quin, i quin és el màxim de diners, ens pots fer una horquilla, que has tingut al compte bancari. Vale. Evidentment no tens per què preguntar aquestes, o sigui, no tens per què respondre si no vols. O em pots respondre, no té per què ser amb números, sinó una persona em va dir com tants minuts té no sé quina sèrie de tacatà. Llavors, bueno, feel free. Vale, doncs aquí, o sigui, a la de quanta tempestat, jo diria que... A veure, en èpoques de molta fotosíntesi, tia, doncs no sé, com 5 mesos potser. Sí, en plan èpoques de deixar-ho o d'estar com mentre sí, menys sí, algú. Sí, de per onda. Sí. I de diners, mira, jo et diria que va haver una època molt guai en què ens vam creure que teníem molts diners. Compartim aquesta època, vols dir? Sí, no? Suficients com per fer un cumple a lo loco i sí. Jugar a una casa i convidar tots els meus col·legues i convidar-los a tot. I després dir, hòstia, si hagués estalviat aquells diners. Sí, resulta que jo no era rica, no? No era rica, no, ja, ho semblava. Ja. És que la merda també jo crec de... A veure, hi ha dues coses bones, no? Que és que generalment en cinema i televisió es cobra bé. Això és veritat, però com cobres de cop, saps? I de sobte dius, clar, no, això són molts zeros i molts diners per un sol mes, però clar, potser són 3 mesos. Exacte. I ja... Exacte, i després ve la renta i... Ah, clar, i aquí que guai, palazo. Jo t'he de dir que fins ara encara no m'ha sortit a pagar mai, eh? No. No, perquè crec que em trec un bon pico, saps? Llavors al final em retornen, que jo què sé, 100 euros, saps? I queda allà com compensat. Vull dir que... Doncs pues quina sort, tia. Vale, aleshores podríem dir que suficient diners com per organitzar una festa d'aniversari en una masia i convidar a tots els teus amics. Sí. Vale, estem parlant d'una quantitat bastante elevadita. Bé, doncs mira, ja va, per començar, com sóc així de bona, et donaré els teus 3 primers punts. Vale? I podem fer girar una segona vegada la ruleta del Camerino. Són 4 cops, no? 4 cops. Ara. Tia, normalment ningú vol mai la de la resistència, o sigui, és com... És que fa por, tia. Pregunta maldita. Bé, doncs, la cançoneta. M'has de dir quina és aquesta cançó que per algun motiu o altre te'n saps de memòria però que no suportes, saps? Ah, vale. No sé per què, quan sona, l'he de cantar perquè me la sé, però estic fins als nassos de sentir-la. Quina seria? Tampoc et diria que estic fins als nassos i crec que la compartirem. A veure. Però és que, tia, és molt masclista, llavors no m'agrada. A veure, quina és? És la de Titi me preguntó, de Bad Bunny.
que no puc parar de cantar-la. Jo no puc parar de cantar-la tampoc. Però és que em sento malament, perquè és que és com... És bastant terrible, no? Però... Sí. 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 Llavors em sento fatal, però és com que l'escolto i... No, no, és que no pots no cantar-la. Exacte. Sí, és que és un hit. Sí, sí, diria que és el meu... Per... Sí. Bueno, sí, jo tinc una mica aquesta sensació en general com amb les cançons de... És que hi ha cada cançó de reggaeton que diu cada barbaritat. Sí, que si l'empotré contra el... I tu estàs allà, exacte, que sona i fa... Però dius, no, en realitat... No cantis això. No, no sé si hauria d'estar amb tanta, sí, eufòria, no? Bueno, ja, sí, tens tota la raó del món, la comparteixo i per això et donaré 3 punts més. Home, ja... Així que farem girar una tercera vegada. Ja, gira superràpid, eh? Ja, però normalment hi ha molta gent que no s'ha fet la girar. Per això t'ho dic, perquè ho he vist, que hi ha gent que queda com... Sí, sí. Bé, per quants diners? Doncs la setmana passada que va venir en Guim, de fet, em va fer una pregunta que em sembla com força interessant, que és de preguntar com a les persones que vivien a Barcelona, com s'ho feien, perquè és una realitat que els lloguers estan descontrolats, no? De tot i així, jo t'he fet com una pregunta una mica més concreta per tu, vale? Que és, tu has estat vivint a Madrid, també durant un temps, i ara estàs vivint aquí a Barcelona. On creus que gastaves més diners? Uf, jo diria que a Madrid. Per un tema social, creus, o per un tema de preus? Primer perquè els pisos són més petits, mm-hmm, i pagues exactament... Són encara més petits que a Barcelona? Sí. O sigui, jo, per exemple, el que vivia era molt més petit que el d'ara i estic pagant exactament el mateix. Ostres. I sí que és veritat que a Madrid hi ha molta activitat social. Sí, que no pots estar a casa, no, perquè constantment és este plan, sí, este ferbe, este, sí, tal. I a més que com que hi ha un punt, com que a Barcelona al final pues, hi ha la família, no sé què, no? Sempre tens com aquesta cosa de pues vaig a grans papis. Exacte, i aquí no es gasta res, no? Això és. I a Madrid sí que és veritat que... Tot el dia, no, t'ho has de pagar tot tu. Clar, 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 clar. I llavors hi ha la pregunta definitiva, que és on s'hi està millor, Mireia? A Barcelona. Definitivament, aquesta Barcelona és la resposta que jo estava buscant. Bé, doncs, per aquestes dues de respostes et donaré 3 punts més. I ara sí, farem girar una última vegada a la vida... A la vida. Bueno, no ho sé, a la vida. Fem a l'hora, llavors. Va, ho fem a l'hora? Sí, hòstia, no sé com sortirà això, bueno, cap allà, eh? Sí. Vale, doncs vinga. Una, dos i tres. Ai, tia, quina pena. Un terç de veritat. Aquests no. Són, sí, exacte, són els titulars. M'has de donar 3 titulars, vale, de 3 anècdotes, vale, que hagis viscut. Un d'ells ha de ser veritat, però jo no et preguntaré quin. Vale? Vale. Per tant... Feel free i és un punt per titular. Vale, jo et proposo un joc. Vinga. Et proposo, que com que és l'última vegada que fas això, que diguem 3 titulars que ens incloguin a les dues. Compartits. I compartits. Vale. I de que siguin veritat o no. Vale, d'acord, em sembla bé. Diré el primer titular. Vinga. Vale. Fa un parell d'anys, la Mireia Oriol i jo ens vam embarcar en organitzar una festa multitudinària de cap d'any per 150 persones. El segon titular és una vegada espera't, deixa'm pensar. Que lo tienes. Que lo tengo. Dime dónde es esa vez. No la volia. A ver si te ayudo. Una vegada la Natàlia Barrientos i jo vam anar a passar el Sant Joan. Sí. A una festa on literalment no coneixíem ningú més que 2 persones. Bueno, a tu i a mi, no? A tu i érem a mi. Aquestes 2 persones, sí. Perquè sí, allà érem, què, potser 50 o cosa així? Una cosa així. Vale, i últim titular, a veure, intentaré tirar així com... És que, tia, tampoc quiero como yo comprometer... Estic pensant, també. Clar, que ens inclogui... És que me viene como más gente, ¿sabes? Però, bueno, és igual, perquè el primer que he dit també hi havia més gent involucrada. Sí. Vale, però de sobte relacionat amb aquest primer em ve al cap com una cosa que em fa bastanta risa, que és que nosaltres vam viure un concert d'Stay Homes sense que fossin Stay Homes. Ah, sí? Sí, és veritat, tia, és veritat. Aquest petit moment de què dices? Però és que veritat. Això és 100% verídic. Això és verídic, sí, això és verídic. Bueno, diré més, o sigui, acabem de donar 3 anècdotes verídiques. Verídiques les 3. Vull dir que... Així que per ens això... Ens puntuem molt bé. Ens puntuem amb 3 punts més, definitivament, i per seguir compartint moltes més anècdotes, molt Mireia. Molt bé, Natàlia. Llavors, ara sí, he de dir que la Mireia Oriol es classifica a la ruleta del Camerino amb un total de 12 punts. Molt bé. Yeah.
Bravo. Oh, último pleno de la temporada. Bé, doncs, és l'última vegada que dic això. La temporada vinent la podreu gaudir amb el Camerino, amb dos nous presentadors, que seran la Mar Puga i l'Aleix Manzano. Des d'aquí els hi desitjo moltíssima sort. Vull donar també les gràcies a l'equip de Escena 25, especialment a la Gemma, la Sílvia i la Càtia, que m'acompanya cada dia de gravació. I res, doncs, els tècnics, que m'ho han posat tot sempre molt fàcil, el Diego, en Benja, el Dani i avui l'Enric. I a tu, Mireia, moltíssimes gràcies per venir a compartir amb mi aquest últim programa del Camerino. Moltes gràcies a tu per voler-lo compartir amb mi. Oh. Ai, quina pena. Bé, doncs res, espero que ens veiem aviat per altres llocs i fins una altra. Bones vacances. Adéu. Adéu.